Història de caos, doncs això, comunicació horitzontal, l'emissor i el rector han de ser la mateixa persona, l'espai on generem la comunicació és un espai comú, però clar, això, quan era ràdio era fàcil, de Canal Blanc, Terrassa, era un espai petit. Clar, això va, quan passem a la xarxa, això és d'haver una qüestió planetària. Realment s'ha fet gran i s'ha portat moltes complicacions, de punt de vista legal, administratiu, persecucions policials, jurídics, en fi, després explicaré una miqueta. Què periodisme caos en la red? És el periodisme que vaig inventar jo, o va ser el que va inventar, no? És aquest, en el cas de caos, segur que hi hauria gent que ho faria. Que és el periodisme aquest de guerrilla. I això és interessant perquè fem el titular, fem l'entradilla i no ho sé de bar. No hi havia això, i ho vam fer nosaltres. No hi havia. Què vam fer més? Sumar les diferents possibilitats. Amb el tema del CIAT, tot el tema del 2.0, la possibilitat que la gent comentés a la pàgina. La gent que volia autopublicar, implicar moviments socials, implicar les persones. Qualsevol que volia entrar a informar-se d'això, on entrar aquí té prou. Vosaltres, els inspectors, la policia, la Servició d'Intel·ligència, tota aquesta gent que entra per veure qui es mou i com es mou. No? Hi ha espai per periodisme? Tenir un futur d'una manera la gent que feu periodisme? Jo crec que sí. Sincerament crec que sí. És molt difícil, però si algú vol fer alguna cosa, jo penso que s'ha d'arriscar. I saber que hi ha espais per fer-ho. Què passa, caos? Necessitem periodistes, necessitem fent que faci periodisme. Tenim dues persones alliberades, cobrant 500 euros. Nosaltres vam dir que fos un sou més decent, amb totes les condicions que no podem donar ara. Heu de ser valents i projectes inclús propis que donaran més activacions i inclús també ingressos i recursos econòmics. Jo penso que el tema de caos seria interessant que molta gent pogués prendre caos. En quin sentit ho dic? En donar-li una empenta. El tema de Catalunya, ara tenim poca gent. Doncs. En fer una altra cosa que no sigui periodisme de guerrilla. Fer el que fa el periodista de veritat, fer el que fa la gent de la directa. Un periodisme, doncs això, d'investigació, de combat, d'alternatives i intel·ligent. Una qüestió que crec que és important de dir és que morirem d'èxit. Jo veig que anem cap a un acord d'èxit. He tingut l'any passat gairebé 16 milions de visites. 1,5 milions cada mes d'entrada. Vale, doncs us explicaré una mica així a grans línies què és la Butxa i després en el debat també doncs, comentar. Vale, bueno, la Butxa és un diari de comunicació popular de barri de Sants que va néixer fa 15 anys i això ja penso que és una cosa que no ho poden dir molts mitjans, que ha sortit cada mes durant 15 anys i bueno, va néixer en un context molt diferent d'ara, en què en el barri hi havia una repressió molt forta contra el moviment Ocupa, que en aquell moment tenia molta força, i que gent del que estàvem al voltant d'aquest moviment doncs veiem que s'estava criminalitzant, els mitjans no expressaven el que, bueno, el que d'alguna manera nosaltres volíem fer arribar a la gent, i bueno, va ser un moment de dir que hem de tenir mitjans propis i mitjans també de proximitat que ens permetin arribar al barri i explicar les coses com les volem explicar. I d'aquí neix la Butxa. D'aquí a el que és ara ha canviat molt, perquè a més va néixer amb un, bueno, un paper fotocopiat una mica com podíem amb els mitjans que teníem, no? Que eren pocs en aquest moment. Però a partir d'aquí és un projecte que ha crescut molt, que ha sigut això, és l'espai d'expressió de molts col·lectius del barri que estan aplegats al voltant de l'Assemblea de Barri de Sants i que el que vol ser precisament és un espai on aquests col·lectius puguin escriure, puguin explicar el que fan, puguin denunciar el que està fent el districte i com està destruint el barri. També té un sentit, com deia el company, no? De plegar totes les lluites anticapitalistes del barri i poder tenir un espai d'expressió propi. Qualsevol persona del barri pot participar a la Butxa, perquè la idea també és que aprenguem tots fent-la. I nosaltres una mica el que fem és decidir els continguts en assemblea, i a partir d'aquí també demanar articles a col·lectius, recollir les propostes de la gent, estar com molt al dia de tot el que s'està movent al barri. I aquest bé també és un dels temes que penso que és interessant, de voler fer un projecte de comunicació popular on la gent pugui escriure i a la vegada també intentar mantenir una certa qualitat, fem una revisió bastant exhaustiva, no?, de tot, de ortogràfica, de maqueta, vull dir, volem que surti una cosa, amb això també ho teníem molt clar, no?, que arribi la gent, que també tripa pels ulls i que vegin que és un projecte de qualitat o el que almenys pensem que hauria de ser. Però sense perdre l'obertura i la possibilitat que la gent hi participi, que em sembla superimportant això. Ara
ara mateix estem en un moment de canvis, no? De refundació, que en aquest cas ho explico també molt bé, i una de les coses que hem fet és comptar la gent també, què voleu que surti la butxa, què voleu que trobeu a faltar, quins col·lectius, els col·lectius poden escriure, tenen espais. Bueno, fem 4.000 exemplars, que és bastant, crec. Fem gratuïtament, i això és, per, bueno, és un punt per mi important, perquè arriba molta gent que potser no es compraria un altre mitjà, però que se'l troba en el cap quan va al metge, que se'l troba a la biblioteca, que se'l troba a la botiga i l'agafa i el llegeix. Això és una manera d'arribar a la gent, trobo superbona. Tenim un públic molt intergeneracional, molt diferent, i això, bueno, és important, i el fet que sigui gratuïta, doncs ho facilita. Evidentment, tots els que ho fem voluntàriament, però amb moltes ganes. I també, bueno, a nivell de finançament, doncs, ho fem amb diners de les festes alternatives, que són de Barri de Sants, i de publicitat, que són publicitats que entenem que han de ser botigues petites, de barris, generalment són properes. O sigui, la gent, si més ens retracem, ens diu, no ha sortit la butxa aquest mes, saps? I ja, ostres, dius. També mola que la gent et demani, no?, el mitjà. També que tots hem après amb això i que per gent que també està, penso, estudiant periodisme o el que sigui, és un espai d'aprenentatge molt bo, perquè és que tot ho fem nosaltres. Jo no sabia de maquetar i vaig aprendre a maquetar la butxa, a escriure, doncs, més o menys, tampoc soc periodista, però penso que tres molt amb la butxa i que és un espai on tothom intercanvia. Al moment de la fundació, molt ràpid, que hem dit, vale, tenim un mitjà en paper, però la realitat també és la que és, portem 15 anys i ara hi ha tot el munt de les xarxes socials, no ens volem quedar fora de tot això, perquè pensem que el paper sí que el volem mantenir i el mantindrem, perquè és un espai que arriba, bueno, és un mitjà que arriba gent més gran, que potser no entrarà a una web, però a la vegada sí que pensem que és important també tenir presència a les xarxes, tenir una web actualitzada, dinàmica, i poder en el paper fer més reflexió, més també l'he comentat al company, més investigació, que ens falta, i un espai on visualitzar també alternatives que s'estan consumint des del bar. Aprofito també per presentar res molt breu, un altre projecte que és de ràdio. És un projecte informatiu que fem a contrabanda i també a diverses ràdios lliures, perquè el que és gravat no és directe. El que fem és preparar les notícies, anar a la gent del carrer, gravar declaracions, i muntant tot això un programa informatiu de 30 minuts perquè es pugui retransmetre a diferents ràdios lliures. I el seu altre informatiu, també, si després voleu saber més, doncs ho podeu fer. Som un canal de televisió que emet actualment al canal 37 del TDT, ja des de l'abril del 2011, i que porta alliberant un espai entre el que és tot l'espai radioelèctric, doncs, des del 2003. O sigui, el 2003 neix la tele des de l'Assemblea per la Comunicació Social, que és la unió de més de 140 col·lectius que veuen que és necessari i vital tenir uns mitjans propis dels moviments socials. I per poder, doncs, expressar totes les inquietuds dels diferents col·lectius en lluita que moltes vegades troben censures tant dels mitjans privats com dels públics. Llavors, d'aquesta manera neix la tele, ha estat, doncs, lluitant per mantenir-se a les zones, va haver una campanya molt coneguda que era Ocupem les zones, no sé si sona, i finalment, el 2011, vam donar el pas a la TDT. Com he dit, emetem a Barcelona, quasi tot Barcelona i parts del Maresme. Funcionem de manera totalment, doncs, horitzontal, assembleària. Ens dividim en diferents comissions. Portar un canal de televisió és un mogollon de feina. O sigui, tenim la comissió de producció, que són els que porten tota la part de, doncs, de que tots els programes tinguin els seus materials, quan anem a cobrir una vaga, doncs, com ens organitzem, o un event, tot el tema més de producció. Està també la comissió de comunicació, que seria, doncs, una mica el que jo estic fent ara, que és anar als llocs, explicar la tele, buscar xerrades, com portem les xarxes, etcètera, socials, etc. Està també la comissió de programació, que són els que s'encarreguen de tot el que s'emet al TDT, que també és una feinada, i la comissió tècnica, que són els que estan tot el dia allà amb l'antena, creant programes, doncs, intentem que sigui tot software lliure, o sigui, la tele intenta ser a nivell integral una eina de lluita i de transformació social.
llavors doncs, en cada pas intentem ser conseqüents, no? Per això a vegades anem molt lentes, perquè el rotllo de ser assembleària, tal qual, costa. Nosaltres considerem vital, com a mitjà de comunicació, no tenir una dependència ni institucional ni comercial. Per tant, no fem publicitat, no rebem subvencions, i ens intentem autogestionar doncs, amb festes que ens... Intentem fer festes aquest cap de setmana, vam fer una gala, també anem a cobrir jornades i ens paguen doncs, a vegades per fer projeccions, per deixar material... És molt car fer tele, en aquest sentit paguem molts diners d'antena cada mes. La idea és tenir socis amb una quota anual de 20 euros, que creiem que és poquet, però la idea és que entre moltes puguem mantenir el mitjà. No? Llavors 20 euros anuals creiem que quasi tothom es pot permetre, i la idea seria que quanta més gent considerés important el projecte i participés, millor. I no només econòmicament, sinó en tots els sentits. La tele constantment rep gent nova, ara a més hi ha gent fent pràctiques, i es pot fer de tot, no? Des de buscar-te tu i fer el teu propi programa, afegir-te algú que ja existeixi, ajuntar-te a una de les comissions que m'ha explicat, o sigui, explicat, de comunicació, de producció, del que sigui. Doncs intentem juntar amb més xarxes de mitjans, amb l'Agència 29, que són tots els mitjans lliures que hi ha aquí a Barcelona, que ens ajuntem per cobrir les vagues generals i que hem decidit que com tenim bons resultats potser volem doncs, treballar conjuntament per més coses. També ens hem ajuntat amb el, bueno, com a la tele i diversos mitjans lliures també des de Madrid, televisions que són semblants a la tele, doncs per crear també, fer xarxa i doncs, juntar-nos, no? I compartir continguts. L'important de la tele és que nosaltres alliberem un espai dins de... No? Tenim un canal, lluitem per tenir un canal, i perquè tota aquella persona que tingui algú a explicar, amb uns mínims, que són mínims, ho pugui fer sense que vingui ningú i li trobi de forma i la seva realitat, ni, no? De manera directa. Això sí, és veritat, tenim un interès, però sí que som anticapitalistes, també estem en aquesta lluita i ja estem pues, intentant sobretot rebutjar els moviments socials. Jo sóc una periodista convencional, periodista de carrera, periodista d'ofici, sempre he treballat com a periodista, una mica especial en el sentit que gairebé sempre he sigut freelance i sempre he viscut una mica a l'estranger. Vull dir que no he estat molt tancada en una redacció ni treballant sempre per la mateixa empresa. He estat freelance, soc freelance, per tant treballo per aquí i per allà. He vist molt a l'estranger, l'últim país que vaig viure va ser Egipte, que vaig arribar el 2004. I llavors una mica ara aquest debat que hi ha aquí, que és molt apassionant sobre el periodisme ciutadà, sobre els mitjans independents, els mitjans alternatius, mai, tot i que fa molts anys que els mitjans estan en una fase de crisi de descrèdit molt bèstia, mai ha sigut tan aguda com aquests dos últims o tres anys. Però tot això a mi, diguem-ne que no em ve de nou, perquè ja és un debat, aquest debat sobre el periodisme ciutadà que hi ha, jo ja vaig viure a Egipte el 2004, amb unes circumstàncies també molt més dures, però molt més diferents, una dictadura, però circumstàncies de censura, de manca de periodisme independent, etc., amb la qual sorgeix una mica. Jo, de fet, personalment, com a periodista, descobreixo el periodisme ciutadà en Egipte. I des d'aleshores, el periodisme ciutadà ha estat una de les meves grans fonts d'informació. Els mitjans, molts periodistes, a vegades, jo també soc molt crítica amb els mitjans, de fet jo he tingut problemes amb els mitjans, però a vegades hem de separar el que són els mitjans i el que són les empreses dels mitjans amb el que són els professionals del periodisme. I aquesta feina sí que la reivindico i bueno, nosaltres estàvem estudiant per ser periodistes, no? Una mica jo descobreixo el periodisme ciutadà aleshores i sempre ha estat una gran font d'informació. Fins ara per mi ho és, importantíssima. I ja no tant els mitjans com els vostres, que són superapassionants i que jo els segueixo, i que, per exemple, la Bursa és una gran font d'informació de moltes coses, no? Quan han explicat el tema que cobrien a la repressió contra el moviment Ocupa, segurament si no hagués estat per la Bursa no ens n'haguéssim entrat que passava això, perquè els mitjans convencionals segurament eren tema menor o que no interessava, que no l'explicaven. Per tant, però quan jo parlo de periodisme ciutadà també vull referir a les persones que fan informació, no hi ha col·lectius. Una mica els models que hem vist ara és molt de col·lectiu. I jo el que m'interessa també són les persones. La persona individual, que de cop i volta, gràcies a internet, bàsicament, passa de ser un receptor d'informació a ser un gran emissor. I ara tots els ciutadans són grans emissors d'informació. Això ho veieu a les xarxes socials, etc. Estan sorgint els blogs, les plataformes com a bolets,
jo sóc una gran fan dels blogs personals perquè ho trobo molt interessant el tipus d'informació que es dona. A l'època pre-internet aquest tipus d'informació només la trobava en una, les cartes al director. Jo recordo que per mi era obligat una feina obligatòria cada matí llegir-me les cartes al director a molts mitjans, que només en publicaven unes quantes, no totes les que rebien, però allà t'enteraves de coses que afectaven els ciutadans, que sí sortien les cartes al director perquè el ciutadà s'enganxava, ho denunciava, ho explicava, però potser no ho cobria el mitjà, no? I després, grans fonts d'informacions nostres eren els col·lectius que en aquell moment no tenien els seus mitjans, tenien potser els seus gabinets de premsa o les associacions de víctimes o d'afectats o de tal. Això ha evolucionat i ara hi ha tal quantitat d'informació que és brutal. O sigui, és fantàstic ser ara periodista i treballar com a periodista ara, perquè la informació hi és, cal buscar-la, cal trobar-la i cal processar-la. Una mica és la defensa que també ha fet el Manel del periodista, que no sé com li diem ara d'ofici professional, convencional, el que vol dir. És a dir, el que es guanya la vida, com a, és la seva professió, que es guanya la vida com a periodista. Jo també col·laboro, i per aquí hi ha la Violeta. Violeta, on estàs? Aquí, vale. Jo col·laboro, i la Violeta també més que jo, quasi, amb Global Voices Online, que és una plataforma internacional de bloguers. He vist que la mencioneu a la web, no sé si la coneixeu o no, però és una plataforma que surt el 2004, és un projecte de l'Universitat de Harvard, que precisament neix el 2004 amb la voluntat de donar veu als que no en tenen, o de que sigui el propi ciutadà afectat pel que passa, que informi sobre el que passa en el seu context. Bueno, una mica aquesta és la meva experiència. Estic aquí també, bueno, una mica perquè he treballat en un periodisme ciutadà, perquè tinc un blog i ara la meva informació, no sé si ho sabeu, però ho explico una mica, vaig tenir un problema amb La Vanguardia, jo tenia el meu blog a La Vanguardia, em van censurar una peça que vaig escriure i quan dic censurar, que és censurar, va ser desactivar-la, és a dir, es va, com si van entrar en el meu blog i la van desactivar, i arrel d'això vaig deixar La Vanguardia i vaig muntar el meu blog. Jo no moriré d'èxit, com es morirà Carlos Larre, ser periodista freelance és dur, un blog, un blog és un blog no es guanya la vida ni guanya res, però informa. Per això jo sempre he sigut defensora, i és el que trobo falta una mica falta aquí, d'aquesta aliança entre el periodisme alternatiu, ciutadà, com jo volia dir, i el periodisme professional, els periodistes professionals per exemple, és que a més ho vaig veure a Egipte, o sigui, els bloguers egipcis que eren el que era més semblant que un periodista ciutadà o com a vostre, combatiu, no? De lluita, són lluites, que fent lluites, tenien claríssim que perquè la seva casa triomfés havia d'anar a parar la premsa generalista, convencional, perquè, perdoneu, qui mira? Quina tele es mira? És meu TV3, o sigui, l'objectiu ha de ser que aquesta informació, no només ho podem fer, sinó que vosaltres consigueu ficar-la i marcar la gent als mitjans, que s'està aconseguint, s'està marcant molt, i jo flipo, per exemple, el cas més clar és el tema de les hipoteques, dels desnonaments, no? Ha sigut una pressió ciutadana que l'ha portat a la gent de primer dels mitjans i com se l'ha apropiat, per exemple, al periòdico, no sé si ho heu vist, i després a l'agenda política. Bueno, doncs jo crec que aquest és l'objectiu. Llavors penso que els mitjans alternatius, a l'hora que són crítics amb els mitjans convencionals, també han de ser autocrítics. I potser aquest autocriticisme, o potser no el sé i és i jo no el conec, doncs perquè ho parleu entre vosaltres, però jo a vegades ho trobo una mica autocomplaent. És a dir, no n'hi ha prou amb ser diferent. S'ha de ser bo també i s'ha de ser rigorós. I crec que, com deies tu, com en Rato, hi ha un excés d'opinió i de falta de... O sigui, els fets no són sempre com semblen que són, realment s'ha de contrastar. És a dir, jo estic d'acord amb que per exemple no és objectiu de ser neutral, jo no ho soc gens objectiu de neutral, però sí soc rigorosa, o intento, si m'equivoco, lògicament, però intento ser rigorosa i que la informació realment siguin fets, siguin veritat.